Bona nit a tothom. L'11 de setembre és una ocasió perquè els catalans recordem, amb respecte, totes aquelles persones que al llarg dels segles han lluitat per construir Catalunya, per defensar les seves institucions, les seves tradicions i els seus valors culturals i nacionals. Un poble que oblida la seva història no té futur. El darrer ha estat un any difícil per a moltes famílies, per a molts treballadors i treballadores, assalariats o autònoms, per a moltes empreses, per al conjunt de Catalunya. Però sortirem endavant, demostrant una vegada més les nostres principals qualitats individuals i col·lectives, combinant força i sacrifici amb exigència i rigor alhora. Estic segur que la societat catalana avui vol que resolguem els problemes que tenim plantejats i no pas que n'inventem de nous. Catalunya no vol ni pot ser el país del pessimisme. L'any passat, per aquestes mateixes dates, parlàvem també de la negociació que s'estava desenvolupant entre el Govern de Catalunya i el Govern central per acordar un nou sistema de finançament tal com preveia l'Estatut. Després de molts mesos, el juliol passat van tancar aquest acord. Un molt bon acord per Catalunya, que compleix i honora l'Estatut. Crec que tots ens hem de sentir satisfets i legítimament orgullosos del resultat que hem obtingut. El compliment íntegre de l'Estatut toparà amb resistències i incomprensions, però res impedirà que convertim en fets la nostra voluntat d'autogovern.